l'escola a Ràdio Palafolls. Hola, bon dia, gent de Palafolls. Som el grup de la televisió de les classes primer A i quart C de l'escola Les Ferreries de Palafolls i el nostre programa va de dedicatòries de cançons. A continuació explicarem la cançó que hem triat al nostre grup. Que som el grup de la televisió, ja que estem treballant als mitjans de comunicació. I som l'Àlex, Lucas, El Marc, la Noa. Nosaltres hem decidit triar una cançó cadascú i explicar per què l'hem triat i dedicar-li a algú. Avui explicarem la meva opinió de la cançó al supermercat. A mi m'agrada perquè és bonica. Està feta per l'Ilham i li vull dedicar aquesta cançó a Nil, el meu germà, perquè li agrada molt. I ara l'escoltarem. A veure què us sembla. M'he enamorat al supermercat, puja la calor, la secció del congelat. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. M'he enamorat al supermercat i ara per fi... S'ha agradat? Ara te toca a tu, Marc. La meva cançó és Pet Patum i l'he triat perquè la van fer a Castanyada i em va agradar molt. Li vull dedicar aquesta cançó a l'escola perquè està bé per ballar i divertir-se amb els nens de primària. A veure si a vosaltres també us agrada. Pet patum, pet fa la castanya, pet patum, foc, castanya i fum. Pet patum, pet fa la castanya, pet patum, foc, castanya i fum. La castanyera cou castanyes amb un bidó foradat. Ostres, us atreviríeu a ballar-la? Ara li toca a l'Àlex. Jo he triat la cançó de Coti per Coti. Aquesta cançó la vaig descobrir a l'escola. M'agrada molt el seu ritme i la lletra també. Prefereixo la versió més ràpida. Li vull dedicar aquesta cançó a la meva mare, que es diu Eva, perquè sé que li agrada i li agrada molt ballar. Aquesta cançó acaba amb el ritme d'una sardana i la meva mare sap ballar sardanes i s'ho passa bé ballant-la. Vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no em puc creure. Que xula, m'ha agradat molt. Ara toca a tu, Lucas. Jo he triat la cançó de Poble o Ciutat de Pot Petit perquè estem fent aquesta tema a Medi, hem escoltat i ens ha agradat molt. Li vull dedicar aquesta cançó al meu pare que es diu Diego perquè estimo molt. Jo visc en un poble que és petit i ben bonic, conec els botiguers i a tots els meus veïns, puc jugar per tot arreu i sempre vaig a peu, truco el timbre dels amics, surten i ja estem reunits. Poble o ciutat, poble o ciutat, poble o ciutat, jo visc al poble. I vosaltres què us agrada més, el poble o la ciutat? Ara us deixem amb les altres dedicatòries. Bones, nosaltres també venim a fer dedicatòries. Com ja sabeu, som el grup de la televisió i estem treballant als mitjans de comunicació. I som la Eli, l'Iker i la Elia. Jo vull escoltar la cançó d'Olivia perquè té un bon ritme i ja em sé tota la lletra de la cançó i és bonica. Li vull dedicar aquesta cançó a la meva mare perquè sempre escolta les mateixes cançons i així li ensenyaré una nova cançó per escoltar. Com que aquesta cançó és en català, així també pot practicar la llengua per aprendre-la. A veure si us agrada. Escoltem-la. I ens vam passar el concert plorant. Olivia, quin moment tan bonic i estrany, Olivia. Pensava que es casaven. Vaja, ens diuen que serem una més de la família. Ara toca a tu, Elia. Jo n'he triat la cançó de Jo Aprendí i li vull dedicar a la meva mare, que es diu Laura, perquè quan va a la dutxa sempre escolta cançons i m'agradaria que aquesta l'escoltessin. Aquesta cançó s'ha d'escoltar molt bé la lletra.
Està molt bé. Hoy voy a hablarte de mis héroes que me vieron crecer. Desde el león que se hizo rey hasta la princesa que rompió la ley. Si me preguntas a mí, de ellos aprendí que hay personas por las que vale la pena derretirse. Todo es posible. I per últim, Iker, quina dediques tu? Jo he triat la cançó de Bailoteo. Li vull dedicar aquesta cançó al meu amic Lucas. Espero que la veiem junts, perquè m'agrada molt ser el seu amic. I de fer el bailoteo, cada nit ben junts ballant el son del salseo. Ens agradava la festa i també el marujeo. Ja no importa perquè vull que tornis i si no... Quina marxa! Espero que us hagi agradat les nostres cançons. Bé, fins aquí les nostres dedicatòries. Espero que us hagin agradat molt i hagueu gaudit dels nostres gustos musicals. Adeu!